Si t'explico una cosa, promets que no et riuràs de mi? Sí? A l'institut jo era un pringat, em passava els dies amagat. És increïble, però era invisible. I un dia et vaig veure per allà, caminaves amb un llibre a la mà. No sé on anaves, m'hipnotitzaves. Eres la noia de la qual parlaven les cançons d'en Bisbal. Tenies un aire, alguna cosa gairebé angelical. Com podia aconseguir que algú com tu es fixés en mi? De cop ho vaig tenir molt clar, l'estratègia que em farà triomfar. Una balada personalitzada, però abans ho havia de provar. No fos que acabés sent un fracàs, va ser un desastre, no n'hi ha cap rastre. Vas escriure una cançó? Sí, però era horrible. Canta-me-la. Sí, home, i què més? Canta-me-la. No em pots dir que em vas escriure una cançó i després deixar-me aquí amb les ganes. Està bé, però no pots riure. Va. A veure, feia... Clara, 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 com m'agrada la teva cara. És molt curiosa. És horrible. Sí, és horrible. Sí, m'has promès que no riuries. Ja, però és que no és això. Ah, no? I què és? No. És molt graciós, però jo també vaig intentar fer-te saber que m'agradaves, m'hipnotitzaves, tenies algú d'especial. Et vaig tenir molt temps al cap, dins meu sentia que et coneixia, però em va ser impossible acostar-me a algú que em feia perdre el seny. M'entraven els nervis i fingia que no et veia pel carrer. Mai no vaig aconseguir que algú com tu es fixés en mi. El temps ha anat passant